Bienvenida al servicio de Videopoli, de Policía Local de Valencia. ¿En qué puedo ayudarte? Hola, soy Ana. Quiero pediros ayuda. Claro que sí, Ana, cuéntame. Pues es que me gusta jugar al fútbol, ¿vale? Y no entiendo por qué no me puede gustar. Dicen que soy rara, que las chicas no lo jugamos bien. En el recreo intento jugar y pasan de mí, como si no existiera. Tranquila, Ana, no te sientas mal. No hay nada de malo en que te guste jugar al fútbol. El problema lo tienen las personas que piensan que por ser de un determinado sexo te deben de gustar unas cosas u otras. Y esto ocurre debido a los estereotipos de género. Si te parece, vamos a ver un vídeo que seguramente te ayudará a entenderlo mejor. Sexe és aquella característica que tenim per raó de naixement, i dona igual en quina cultura, en quin lloc ens trobem, sempre és un concepte universal. Tots som mascles o femelles o tots som homes i dones en relació al sexe. És el gènere el que determina quines funcions o quines atribucions ens dona la societat i és ahí on comencen els conflictes. Són uns models de conducta que la societat ens ha atribuït per raó de la nostra creença, de la nostra procedència, de la nostra cultura. Ens diuen com hem de ser, com hem de comportar-nos, ens diuen què ens ha d'agradar. Per aquesta raó són distints en funció de la nostra pertinença a un grup, per la nostra raça, per la nostra cultura, són distints en unes situacions i en unes altres. Però per aquestes raons se'ls assigna als homes, per exemple, la funció de ser valents, de no poder presentar els seus sentiments de dolor en públic, a vegades en alguna ocasió, o inclús el treballar són el sustent econòmic o el tindre el treball sempre fora de l'hogar. En contra, la dona, ells tenen que ser sempre, les atribucions que els donen sempre són la debilitat, la tasca de l'hogar, la tasca del cuidar dels fills, d'altres persones dependents del domicili i en aquest sentit a vegades tenen inclús que suportar els dobles cicles laborals com són treballar dins i fora de l'hogar. Devem respectar sempre als altres, devem saber que són persones i que tenen una diferent forma de pensar a la nostra. Devem saber que els nostres gustos no tenen per què ser els dels altres. Això és el que s'anomena tolerància. Com podem enfrontar-nos als problemes des d'una forma més igualitària? D'una forma empàtica, ficant-nos en el lloc dels altres, d'una forma que així comprengam com pot sentir-se l'altra persona quan està sentint-se agredida per nosaltres en algun aspecte. El que tenim que buscar és una solució a aquests conflictes el més justa i el més igualitària possible. Una part important que no devem oblidar és l'ús d'un llenguatge inclusiu. L'ús del llenguatge inclusiu perquè les xicotetes els xicotes problemes comencen a fer-se grans a partir de coses menudes y el lenguaje es muy importante. ¿Lo has entendido, Ana? Sí, creo que sí. Bueno, pues ahora la cosa se complica un poco, porque debido a estos estereotipos, muchos hombres se consideran que están por encima de las mujeres, y a esto se le llama... ¿Machismo? Exacto. Y el machismo es una actitud que trae muchos problemas, algunos de ellos muy graves. Por eso el feminismo lucha por la igualdad, para terminar con los comportamientos machistas. Escucha esto que te ayudará a comprender. És molt important educar en aquest valor perquè l'alumnat, quan entra a l'escola, des dels 3 anys fins a 6è, es forma no només en continguts, aprendre a sumar, restar, multiplicar, dividir, sinó també aprèn a relacionar-se i a viure situacions de tot tipus, perquè s'estan formant els ciutadans del futur. Per exemple, en temps de pati, per estalviar o per evitar situacions discriminatòries, per exemple, sobre l'ús de la pilota o sobre la imposició d'un tipus de joc sobre un altre, ja no només per una qüestió sexista, sinó també perquè molt sovint domina aquella persona que té més força a nivell en l'entorn dels seus amics, des de fa uns anys tenim els patis actius, que consisteix en establir un torn de jocs en el que cada dia o cada setmana han de fer jocs de taula o jocs de pilota de tot tipus, no només futbol,
jocs de persecució, i per tant ahir s'afavoreix que xics i xiques juguen junts. Discriminació pot ser de tipus racial o sexista. Des de fa un temps treballem el Club dels Valents en sessió de tutoria i al llarg de totes les assignatures, perquè és un valor el saber denunciar o dir tot allò que t'agrada i que no t'agrada, és algo que s'ha de treballar en tots els continguts, no només en una sessió concreta de tutoria. Per tant, l'alumnat, des de 3 anys, quan entren a l'escola, adaptat al seu nivell, treballen, els ensenyem a dir què els agrada, què no els agrada, i també a recolzar i ajudar als companys que ells veien que hi ha alguna cosa que no està bé, que els han dit alguna cosa que no estava bé, i pel motiu que siga, perquè estan desanimats o perquè senten que no tenen forces, no ho diuen, i per tant entre ells es recolzen. ¿Qué te parece, Ana? Pues que hay que unirse. Oye, ¿puedo contarte lo que le pasa a mi amiga Zaida? Es que ya no sé cómo ayudarla y lo está pasando fatal. Claro, cuéntame. Pues Zaida es marroquí, ¿vale? Cuando la conocí era una risa y ahora siempre está triste. No quiere salir, en el cabello la trolean, se meten con su color y el otro día le quitaron el pañuelo, el hijab, ¿vale? Lo tiraron al suelo y lo pisaron. Le dicen que huele mal y no sé. Yo la defiendo, pero ella dice que si pudiera se largaría del cole. Ana, nadie debe ser humillado ni por su raza ni por sus creencias. Es muy importante luchar contra el racismo y la xenofobia. La igualdad no se trata de eliminar las diferencias, sino de respetarlas y de valorarlas. Mira este vídeo que te ayudará a saber cómo hacerlo. No al racismo y a la xenofobia. 1. Todos somos iguales, todos somos diferentes. Respeta a los demás por sus creencias, religión, sexo y origen. 2. El racismo y la xenofobia no es lo mismo. El racismo es una raza que cree superior a la otra y la xenofobia, odio al extranjero. 3. Lucha contra los estereotipos y los prejuicios. 4. Convive respetando los derechos de todas las personas. 5. Apoya y defiende al débil. No le rías las gracias al agresor. 6. Por fuera somos distintos, por dentro no. Solo hay una raza, la humana. Además de la figura de la igualdad entre géneros, también debe respetarse la diversidad social. La policía local controla y persigue las conductas delictivas de individuos o grupos racistas y xenófobos. Sí, Mónica. De hecho, la Ley de Policía Local de la Comunidad Valenciana prevé que los ayuntamientos cuenten con unidades especializadas en la persecución de este tipo de delitos. El racismo y la xenofobia son conductas intolerables en un Estado de Derecho y en sociedades avanzadas. Si conoces o estás sufriendo algún tipo de agresión, vejación o amenaza por razón de tu nacionalidad, raza o religión, no dudes en denunciarlo, te ayudaremos. Bueno, espero haberte ayudado a entender. Voy a proponer un challenge. Fuera estereotipos y discriminaciones. Lo voy a petar. Buena idea. Y no olvides visitar nuestra web y redes sociales. Allí encontrarás mucha más información. Y cambia el lenguaje para no ridiculizar ni excluir. Lo importante es que nadie se quede fuera. Hasta la próxima.